el Comadira. Hem de posar això. Jo segueixo amb el Narcís Comadira. Passeig sota la pluja. Encara no plou per això, Diu, plou, sí, finalment plou, i les terres eixutes respirant tranquil·les mentre s'amaren de plugeta fina. La pols se n'anirà dels arbres i els camins, i els rius s'ompliran discretament i esperarem l'estiu sense el neguit de les restriccions. Plou, tinc ganes de veure la pluja i sentir-la. Agafo un paraigua i me'n vaig a fer un vol pel parc. Això de passejar pels parcs ho feia contínuament Rilke, o com a mínim en parla sempre als seus poemes. Però els parcs de Rilke eren diferents del meu. Ell anava sempre per llargues avingudes vorejades d'àlbers i de trèmols, i a la tardor les fulles voltejaven als seus peus. Llavors sentia una infinita nostàlgia i parlava d'escriure llargues cartes i de vagar sense rumb com una d'aquelles fulles perdudes en la intempèrie. El meu parc és el del Putxet, ben diferent. Quan fa 30 anys em vaig instal·lar al barri, hi anava molt sovint. El Putxet era molt diferent del que és ara. No hi havia tanta densitat d'edificació. Encara hi quedaven torretes i, sobretot, no hi havia aquests enfilalls de cases adossades. Adhesives, en diu la meva mare. I tot i que no era ja ni de lluny aquell Putxet idíl·lic que tan bé evoca la senyora Elvira Ferreres al seu llibre, era força més agradable que no pas ara. Però el parc encara hi és, i aquests 30 anys li han anat a favor. Molts arbres que llavors eren acabats de plantar han crescut considerablement i essent d'espècies distintes com són, mostren verds diferents. Verds sords dels xiprers i dels pins, verds lluents de les palmeres, verds blavosos dels cedres, verds grisencs de les oliveres, verds metàl·lics dels eucaliptus. A sota, els baladres, amb les seves fulles allargades, estan endormiscats encara sense flors. Les sàlvies de fulla platejada fan la mata grossa. Els romanins treuen una tímida floreta blava i les mimoses que aquest any han florit rere-segades per mort dels freds passats encara mostren les seves tofes de flor polsinosa, una mica ja de color tirant cap a l'aram, lleugerament socarrimades.